Hola, soc de la classe de Godals, de l'Escola Andorrana de la Massana, i vull recomanar la lectura de Salvem el Nautilus. Els personatges principals són Lagus i la banda dels monstres, i aquesta lectura passa en diversos llocs. La lectura tracta de que Lagus i els seus amics, que són els monstres, tenen que salvar el Nautilus, que és un restaurant que tenen que salvar. I també apareixen els dolents, que són el doctor Broad i en Nap, els dependents del Nautilus, la mare, el pare i els companys del col·legi. M'agrada la part on aconsegueixen salvar el Nautilus. I recomano aquesta lectura per tres motius. Perquè enganxa molt, és molt divertit i entretén molt. Espero que us agradi.